Como os decía, este es el primer taller del proceso de participación de la transformación de la Rambla Modulei. Y estáis viendo todos mi pantalla, ¿no? Vale. La sesión de hoy, como os decía, pues la vamos a estructurar en 15 minutos, que vamos a hacer una pequeña introducción y presentación. Luego, 60 minutos de trabajo que nos vamos a dividir en tres grupos. Hay un grupo que se va a dedicar a tratar las acciones, a trabajar sobre las acciones que tienen que ver con el eje temático de la imagen y el confort de la Rambla. Otro grupo que se va a concentrar en todo aquello que tiene que ver con acciones comunitarias. Y un tercer grupo que trabaja temas relacionados con la promoción económica. Entonces, esto lo vamos a trabajar a través de una plataforma de la que os pasaremos un enlace, y por eso cuando recibisteis la convocatoria, creo que os explicaban que era necesario que tuvierais un ordenador y que pudierais ver bien y que usarais el Chrome, porque si no usáis el Chrome, os puede dar problemas, ¿de acuerdo? Y luego vamos a volver a reunirnos todos en esta sala en la que estamos ahora, esta sala virtual, para compartir un poco lo que ha salido. Así que lo que salga en un grupo, los otros dos grupos puedan ser conscientes y como está claro que una hora y media no es mucho, lo que también haremos es que al terminar esta sesión de trabajo en los próximos días, os enviaremos un mail con todo el material que salga de este taller. Así que aquellos que os interese, aquello que se trabaja tal vez en otros grupos, tendréis tiempo más tranquilamente de mirarlo una vez hayamos acabado. Lo que vamos a trabajar ahora, hoy, como os decía, son las acciones, el objetivo principal va a ser trabajar en completar y enriquecer las acciones que están planteadas para este proceso de participación que presentamos el 11 de marzo. Y estas acciones, que son ocho, se dividen. Tenemos tres acciones que están dentro del eje de trabajo de imagen y confort, que es pasear, una se llama paseando para conversar, reapropiarse del espacio y redefinir los referentes de espacios públicos. En el ámbito de la acción comunitaria tenemos construir jugando y viaje en el tiempo. Y en promoción económica, San Jordi en la Rambla, Bermutallà a la Rambla y Ramplajan a la Fira San Isidre. ¿Sí? Llavors, les persones que esteu ara mateix, que ja esteu aquí, us demanaríem que mentre jo segueixo l'explicació, en el xat, que no sé si totes i tots sabeu què és el xat del Zoom, però en tot cas us ho explico, que en el Zoom, que és l'eina que estem fent servir per veure'ns, no? Per sentir-nos i veure'ns, té un menú normalment inferior on hi ha una pestanyeta que posa xat. I si no la veieu, és que heu d'anar a buscar un lloc on hi ha tres puntets i se us despleguen més opcions. Sí? Si trobeu aquesta pestanya, el que us permetrà és poder escriure missatges que veiem la resta. Llavors, el que us demanem és que cadascú de vosaltres digueu si voleu anar en el grup d'imatge i confort, només heu d'escriure imatge de confort o acció comunitària o promoció econòmica, i si no ho sabeu o us és igual perquè esteu oberts a treballar en qualsevol dels eixos, dir indiferent. Òbviament en català o en castellà el que més us convingui, d'acord? Ha de quedar clar per tothom? Una manera de dir-me que sí és que només que feu així, sí? Si algú té problemes, aviseu, eh? De acuerdo. Si esto lo vamos haciendo, yo veo ya en el chat que ya vamos poniendo. Perfecto. Pues así mi compañera Lucía puede empezar.
Ahora es un buen momento para hacer lo que no he hecho maleducadamente, porque quería adelantarme a hacer los grupos, que es presentarme y presentar al resto del grupo. Disculpar, porque como tenemos poco tiempo, quería llegar a este punto de explicaros esto de separarnos en grupos, pero obviamente antes lo correcto es presentarse. Entonces, yo me llamo Ana Torrontegui, formo parte de una cooperativa que nos dedicamos a la participación. Y conmigo me acompañan gestionando y llevando, facilitando esta sesión, mi compañera Lucía, que podréis ver mirando fijamente el Hola. pantalla, porque es quien se está encargando de poneros en los grupos que pedís. Está también mi compañero Carlos, que nos ayudará con la parte técnica. Y en cada uno de estos grupos tendremos a personas con un gran bagaje técnico en cada uno de los de las temáticas. En Imatge y Confort vamos a estar acompañados de Marga Busquets, que forma parte del equipo redactor del proyecto. La podéis ver que lleva un peto muy, muy mono. Y Antoni Chávez, encargado de llevar adelante todo este proyecto y tirar de todos los hilos, que no es poco. En Acción Comunitaria, tenemos acompañando a Lucía, que estará en el grupo de Acción Comunitaria. Tenemos a Sandra López, que seguro que muchos y muchas ya la coneixeu. Y a Promoció Econòmica tenim. Ah, perdó, i l'Elisabet, que també estarà en aquell grup, que mai me'n recordo a quin dels dos. I en la promoció econòmica, disculpeu, tenim a la Sandra Alarcón, ara sí la veig, que està aquí, d'acord? Bona tarda. Hola. Després, quan entrarem als grups, a veure si, depèn quan siguem, podem fer una ronda ràpida per presentar-nos. Presentats les persones. Ara us explico una mica. Molt per sobre, perquè després hi entrarem més en detall, us vull presentar una mica les accions perquè tingueu una idea del que anirem a treballar. Analesa... Sí? Hi ha algú que té una pregunta? No. Analeix d'imatge i confort. Com us deia, tenim l'acció de passejar per conversar, que està plantejada com unes passejades per la Rambla per parlar temes sobre la memòria, els usos, la identitat i les activitats de la Rambla. Aquesta està plantejada pel dissabte 10 d'abril. Tenim una activitat que n'hem titulat Reapropiar-se a l'espai, que serà un taller per repensar els usos i els espais de la Rambla on es poden fer. I aquesta acció és bastant complexa, perquè comença amb unes accions no participades de transformació tàctica, en podríem dir, petites modificacions molt petites en la morfologia, en la fisicalitat de la Rambla, i després un taller per treballar justament què generen aquests canvis i què podem envisionar. Després, la tercera acció és una activitat que n'hem dit definir els referents, que és poder conversar, bueno, més que conversar, poder veure tot de referents que l'equip redactor ens proposa com a referents d'espai públic, que la ciutadania els pugui valorar i pugui explicar per què li agrada o per què no li agrada. A continuació, us explico aquells que tenen a veure amb les accions comunitàries, que seria Construir jugant, que està concebut com un taller col·laboratiu amb infants i adults per construir espais, bueno, per dibuixar, per construir mentalment a través del joc, no? I el viatjar en el temps, que serà també una d'aquestes activitats com duals, perquè té una primera part d'exposició de fotografies històriques de la Rambla i després un taller de dibuix obert a tota la ciutadania, perquè partint d'aquesta memòria a la que ens porta les fotografies, mirem cap endavant, imaginem una Rambla del futur, sempre respectant això que ens aporta la memòria del passat. Per últim, a les accions de promoció econòmica tenim Sant Jordi a la Rambla,
on, com ja sabeu, doncs el dia de Sant Jordi és un dels dies més especials per la majoria de nosaltres i hi ha moltes activitats que passen i la presència en aquesta festivitat serà tenint un lloc mobilitzant per una banda donant suport per agilitzar els permisos corresponents i fer la difusió per donar suport a l'organització d'aquest dia. A banda, la xarxa de comerç ja està organitzant algun seguit d'activitats i l'activitat participativa vol crear un espai de trobada dins de totes les activitats que generaran per poder parlar, de conversar sobre el comerç de la Rambla i com donar suport i promoure'l. Després tenim Vermutejar la Rambla, que intenta ser segurament l'activitat més festiva, tornar a, si les condicions ens ho permeten, òbviament, a poder trobar-nos al voltant d'un vermut i poder parlar sobre temes vinculats a la restauració. I per últim, Ramblejant a la Fira de Sant Isidre, que és l'activitat que dona tancament a tot el procés i que ens permet sobretot informar sobre tot el que s'hagi fet durant tot el procés i fer retorn de tota la informació que s'ha anat generant. D'acord? Llavors, quin és l'objectiu d'avui? És molt, molt, molt concret. Avui només hem de completar i enriquir la ideació de les 8 accions plantejades per al procés. Aquestes 8 accions que us acabem de plantejar. D'acord? Perquè creiem que la millor manera de que un procés funcioni és no només que us el plantegem nosaltres, sinó que vosaltres el podeu enriquir i podeu dir la vostra en base a unes idees ja cuites, no? Precuites. Llavors, només recordar, perquè tinguem el context, que aquest projecte ja ve de llarg i que té una missió, una visió i uns valors que són que la Rambla, en la missió tenim que la Rambla Modrell sigui un centre neuràlgic, identitari, de trobada, de referència a la ciutadania, que la visió és que la Rambla esdevingui un espai públic de referència, connector d'espais i equipaments flexible i que aculli tot tipus d'activitats i de persones. I en els valors, recordar que busquem que sigui un lloc de trobada, de relació, proximitat, sostenibilitat, accessibilitat i inclusió. D'acord? Per últim, només us ensenyo breument que l'àmbit del projecte no és el que moltes persones entenen com la Rambla, sinó que s'estén una mica més enllà i això és important que ho tinguem en compte i que estem treballant ja des de l'inici del projecte amb un reguitzell d'agents que estan sempre organitzats en els agents econòmics, els comunitaris i tots aquells que estan vinculats a la imatge del poble. Dit això, que és la part més rotllo en la que jo estic aquí parlant i fins i tot tinc la gola seca. Lucia, com ha sigut de fàcil posar la gent en els grups? Pues la verdad que muy bien, fácil. Está preguntando, mira, ahora justamente Carlos, al Joan y al José, dónde quieren estar. Ya veo que el Joan nos está contestando. Hay el grupo de acción comunitaria, que es un poco más pequeño, pero en general están muy bien redistribuidos. Así que faltaría solo el José, que nos diga dónde prefiere estar y si no lo podré en acción comunitaria. José, si tens problemes amb el xat, desmuteja't, o sigui, treu-te el silenciador i digue'ns-ho de veu, eh? Ja està, no hi ha cap problema. Vale, doncs ara us explico una mica el que passarà. Jo crec que us diré una cosa que sabeu de sobres, però per si a algú li ve de nou perquè està en lo digital a vegades desorienta. Ara passarem d'aquesta sala virtual en la que estem en tres sales. Bé, un grup us quedareu en aquesta mateixa sala, com si us quedéssiu a la sala del menjador. Un altre grup ens n'anirem a la sala d'estudi i l'altre a la cuina. D'acord?
Vosaltres no haureu de fer res més que acceptar la invitació de moure-us en una altra sala. El Carlos està gestionant això a nivell tècnic, que és una mica abracadabra, i quan tingui els grups acabats de constituir segons les vostres preferències, us mourem en el grup que us toca, d'acord? Ana, disculpa, que digues. Hay otra persona que hay una persona que tiene como nombre, una señora que tiene como nombre yo, que tampoco sé en qué grupo prefiere estar. Sí. Si quieres prender el es una. Yo soy Maripaz. Es Maripaz. Hola, Maripaz. Maripaz, ¿quieres? Le he nombrado yo. La he renombrado. Ah, ya está. Fantástico. ¿Tienes preferencia para una de las temáticas o te pongo yo en un grupo? Ponme donde quieras. Fantástico. Gracias, Maripaz. Yo sé que me apunté en algún grupo, pero ahora mismo no me acuerdo. Vale, de acuerdo. Ya te he puesto en acción comunitaria. Genial. Muchas gracias. Moltes gràcies a totes les persones que veniu amb obertura de ment i disposades a treballar en el que toqui, que és la millor manera de poder sumar. Realment no hi ha un grup que sigui més guai, diguéssim. No? Bueno, això en el jovent segur que estarien pensant, oi, vull anar aquell perquè serà més xulo. La veritat és que no n'hi ha un més xulo que un altre. Llavors, Carlos, cuando tú nos digas, si necesitas 5 minutos más, yo les explico más cosas. No, ya está. Solo quería saber si Carmen García aún está aquí. Se la había ubicado en un grupo, pero no la veo. ¿No? Vale. Parece que se ha ido. Vale, pues entonces ya está. Vale, pues empezamos los grupos. Veréis un icono abajo a la derecha que dirá entrar al grupo, le dais clic ahí y ya está. Ahí va. Perfecto. Gracias, Carlos. Hola. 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 Perfecta. Benvingudes i benvinguts tots. Està tothom còmode amb el català? Sí? No hi ha cap problema, canviar? Però així deixo de passar del català al castellà així com una boja. Vale. Crec que com som... A mi m'agrada que som un grup reduïdet perquè això em dona peu a que puguem fer una ronda ràpidament perquè cadascú es presenti, perquè bueno, jo almenys em sento més còmode quan sabem qui estem. Potser us coneixeu totes o tots perquè ja us heu vist, però si no, crec que estaria bé que res, molt breument, cadascú de vosaltres digueu el vostre nom. Si representeu alguna entitat, doncs ho podeu nomenar, així també sabem a qui esteu representant, qui està darrere vostra. I, bueno, què us ha portat, només amb una frase molt breu, què us ha portat a participar a la sessió d'avui? Així també sabem des de quin punt sortiu. Vale? Partiu. Josep Atalao, vols començar tu, que ets la primera persona que més surts? Hola. Hola. Em sentiu? Sí. Hola, jo sóc en Josep Atalao i em represento a mi mateix. Molt bé. No hi ha ni representació. Vale, i que... Tu pregunta, jo contesto. Què vols que et digui? No, què t'ha portat a participar? Ah, doncs pots col·laborar, a veure com queda la Rambla. Genial. Sempre vist des del punt de vista de ciutat, no de barri, perquè representa que la Rambla ha de ser un referent per tota la ciutat. Perfecte. Correcte? Vale, que quedi molt clar, perquè si no... Fem un arreglillo de nada i la deixem. Ja veuràs. Que quedi clar. Pedro Cobo, que... Hola, bona tarda. Bona tarda. Mira, soc Pedro Cobo, soc veí de Viladecans, visc a 30 metres de la Rambla, em represento a mi mateix i als veïns, i, bueno, bàsicament estic en aquest grup o m'he ficat sempre en aquestes sessions perquè crec que és important que com a veí que la tinga a 50 metres pugui col·laborar en fer alguna cosa millor del que tenim i crec que és bastant interessant i, a més, aprendré segur moltes coses de tots els veïns. Per tant, crec que és un moment interessant per poder col·laborar i fer partícip les meves opinions a el que surti.
Fantàstic. Montserrat. Hola, em dic Montserrat Massana. Vic a l'inici de la Rambla on hi ha els jardinets. No represento ningú, només que com a ciutadana. Uh-huh. I m'ha mogut a participar perquè, degut al viure aquí, veig que hi ha una sèrie de problemes que ningú soluciona i a veure si col·laborant amb el grup aconseguim fer que la Rambla sigui una mica millor tant pels veïns com per la resta del poble. Fantàstic. Següent persona, Marga. Bueno, ja t'he presentat, però així no poso... Així em posa encara. Sí. Doncs jo em dic Marga i sóc de l'equip tècnic, sóc arquitecta i des de fa ja uns mesos hem iniciat aquest projecte. I tot és molt interessant perquè combina aquesta dualitat del projecte, però també que estigui implementat per lo que la ciutadania pugui aportar. I crec que pot ser un procés molt enriquidor i que al final qui sortirà guanyant serà la Rambla. Fantàstic, gràcies, Marga. Marina. Hola, bona tarda a tothom. Jo, doncs això, em dic Marina, treballo a l'Ajuntament i a part de treballar a l'Ajuntament, visc a la Rambla. I això, i ja està. Molt contenta d'estar aquí. Genial. Antoni, vols presentar-te tu també, el teu compte? Hola, què tal? Jo sóc l'Antoni Chaves, sóc arquitecte i formo part de l'equip tècnic de l'Ajuntament i que està fent el seguiment i liderant una mica la transformació d'aquest projecte. Gràcies per venir. Gràcies, Antoni. I per últim, i no menys important, la Maria Gato. Maria, estàs silenciada, no t'estem sentint. A veure, no sé si et puc desilenciar jo. No saps desilenciar, ens hauràs de posar cartellets. Ara, crec que ara està. Sí, ara, Maria. Ara? Sí. Sí? Sí, sí. Sí, sí. Doncs sóc la Maria Gato, veïna del Passatge de la Unió, molt a prop de la Rambla. Uh-huh. Tota la meva vida a Viladecans he viscut al voltant de la Rambla i he vist la transformació, la utilitat que se li ha anat donant durant anys. Crec que ara és un moment que necessita realment un estudi de com està plantejada, potser ja no és el que toca. I m'agrada participar doncs, per aportar el poc que em pugui semblar, també per escoltar i saber una mica què és el que es pensa fer i aprofitar una mica la Rambla per a tots els ciutadans. Fantàstic. Doncs genial. Mireu, ara començarem amb la dinàmica de treball. Per treballar-la, treballarem amb una eina que es diu Miró. Per a accedir a ella, en el chat del grup, hauríeu d'haver rebut un nou enllaç. Algú pot confirmar si l'heu rebut, sí? Mm-hmm. Llavors, l'espai de treball està pensat com que estem en entorn digital per treballar-lo digitalment. Això no vol dir que si algú té problemes per treballar digitalment, no hi ha cap problema. Això és una de les virtuts de ser un grup petit, és que entre la Marga i jo podem segurament anar aportant les aportacions que vulgueu fer a aquelles persones que sentiu dificultat amb l'eina. Llavors, us compartiré la pantalla perquè si hi ha algú que té problemàtiques en entrar a tenir accés, pugui estar veient el que estem veient tots i així podem treballar o bé vosaltres directament en aquest panell o a través nostre. D'acord? Llavors, la primera dinàmica que m'agradaria que féssim tracta sobre les temàtiques. Recordem que estem en l'eix de la imatge i el confort i llavors qualsevol activitat, les tres activitats que després aprofundirem que estan dins d'aquest eix, totes elles han d'abordar unes temàtiques que són comunes. Sí?
Llavors, nosaltres, des de l'equip de participació, us hem fet una proposta d'alguns dels temes que creiem que s'han de treballar i ens agradaria que després de llegir-los, vosaltres féssiu aportacions d'altres coses que creieu que s'hagin de treballar. Per exemple, perdoneu, esteu tots veient aquest panell? Tots els que heu entrat us heu sabut situar en el panell que toca? Josep Atalau està silenciat, crec que parles, però... Tot bé, vale. Bueno, sí, crec que us he vist a tots, no tenim problemes. Montserrat, segueixes bé? Sí? Sí. Vale. Sí, el que passa que és que les lletres són tan petites que m'haig apropat molt. No passa res, podeu fer zoom in. Vale. El que podeu fer amb aquest programa és acostar-vos tant com per tenir el text tot d'un gran que necessiteu. Vale? La idea és com un, això és com tenir un mural a la paret on tiraríem idees. Vale? No hem de fer res complex, només hem de fer aportacions. Veieu que hi ha els pòstits grocs. Primer llegirem els blaus on hi ha les idees de les temàtiques que estaria bé tractar a través de les accions. I després podreu fer les vostres aportacions a la dreta. Per fer les aportacions, l'únic que heu de fer és, com jo ja us he deixat uns pòstits, no? Aquests quadrets grocs, és fer un doble clic a sobre i ja podeu escriure. Llavors, per això ens donarem uns 12 minutets, d'acord? Que els posaré, espero que us surti... Ui, no. 12... Espero que us surti el rellotge. Doncs, algunes de les idees dels temes que creiem que s'han de tractar en l'eix de la imatge del confort. Treballar el tema de quins usos permanents han d'haver-hi a la futura Rambla. Quina oferta cultural ens agradaria trobar-hi? Quina oferta comercial? Quina ubicació han de tenir els diferents usos? És a dir, en tot aquest entorn que us hem ensenyat que és l'àmbit de la transformació, on s'han de situar les coses. La identitat de la Rambla, la conversió en zona de vianants, és a dir, la peatonalització que hi ha. Què hem de mantenir i què no cal mantenir? El tema de la inseguretat. Llavors, no us pregunto que parlem sobre aquests temes, us dic. En les accions que farem participades, creieu que hi ha altres temes que tenen a veure amb la imatge del confort de la Rambla que hauríem d'incloure en el disseny d'aquestes accions? M'explico? Queda clar? Perquè pot ser una mica confús, el que demanem. Per exemple, Marga, tu que tens, com si mal dit, el culpat amb això, llença un exemple més perquè el puguin veure. O Antoni, crec que tu també en deus tenir aquí, se't deuen estar acumulant, no? Sí, bueno, mira, quan dius que mantenim o que traiem, doncs, evidentment, hi ha els elements físics que configuren la Rambla d'avui, la pèrgola, que va definint part de la Rambla, doncs és un element en discussió, no? Que uns estan molt a favor d'aquesta pèrgola, uns altres, i de la seva utilització, uns altres no tant, no? És un tema a parlar-ne. Vale. Anna, perdona, anem escrivint? Sí. Comencem, sí? Sí, barra lliure. Escriviu cadascú en els pòstits. Qui no pugui escriure, digueu-m'ho per aquí que jo us ho escric. Per exemple, l'Antoni que va dir el de tractar el tema de la pèrgola. Conservar-la o no? Sí, Antoni? Aquí. A veure, la tenim dos. Montserrat, Montserrat, Maria, sí. Bueno, la resta, Pedro, Josep... No, és que jo no tinc manera de que això a mi em funcioni. És no que passa res. L'ordinador no és el meu. Montserrat, llença aquí, que tenim el temps per fer-ho parlat. A veure, a mi em preocupa molt
sobretot que les coses que es facin que siguin amb una mica de coherència. Per exemple, si es fa allò de la pèrgola, que sigui amb uns horaris estrictes i sigui un lloc que un cop no es faci servir o depèn de quins horaris, no pugui entrar gent. Si hi ha un parc infantil, que tingui un horari i no pugui entrar ningú. A mi el que em preocupa és tot això. El que proposeu ja em sembla bé, sobretot que sigui una zona peatonal i que hi hagin coses perquè tot el poble pugui gaudir del que es pugui fer. Bé, doncs, Montserrat, et dic el que he escrit perquè sigui... Sí, Marga? Digues. Jo anava a posar usos i horaris. Sí, jo he posat com tractem la compatibilitat d'horaris i usos. Horaris d'usos. No? En realitat, el que dius, crec, sí. Montserrat, que té a veure amb com tractem totes les activitats que diferents grups de persones volen fer i que segurament uns molesten a uns altres, no? Doncs, més que tractar exactament si tanquem o no tanquem, és parlem de tots els usos que ens agraden fer i quina compatibilitat tenen d'horaris. Per exemple, jo he estat en altres ciutats d'aquí del Baix Llobregat i, per exemple, els jardins infantils a partir de les 10 i mitja de la nit no es poden fer ús. Uh-huh. Com a persona que viu aquí, jo em trobo que en ple estiu, o depèn si fa bo, a la una i mitja de la nit hi ha gent, petits i grans, columpiant-se o jugant a pilota. Això és el que més em preocupa. Vale. Pedro, Josep, Maria, teniu altres aportacions que voleu que escrigui jo? O us en esteu en sortint? Sí, eh? Hablo jo? Sí. Hola. Hola. Sí, tengo problemas para escribir en el post, no sé, en el post y no sé. No pasa nada. Yo sencillamente pienso que la Rambla está, creo, se podría tener unos usos mucho más cívicos, más en relación a, ya que tenemos muy cerca una escuela y, bueno, varios colegios. Tenemos también el Pablo Picasso, que es un centro donde hay muchas entidades. Tener un espacio en la Rambla que sería, si finalmente es peatonal y se supone que habrá más espacio y tal, donde poder hacer pues, las actividades en la calle, no solamente hacerlas dentro del Picasso, sino poder tener acceso a la Rambla, un espacio para poder hacer actividades culturales principalmente, pues en fines de semana, más o menos, tener esta oportunidad. Vale. María, he puesto poder hacer uso de espacios de la Rambla para actividades culturales. Lúdicas y culturales. Dime, perdona. Lúdicas y culturales. Ah, vale. Lúdicas y culturales, en fin. Vale. Y regulación de los diferentes usos, también he apuntado. Uh-huh. Vale, aquí veig que també hi ha, si s'ha de posar alguna font, eliminar pèrgoles, reduir espais de terrasses dels bars. Perfecte. Com veieu, ja estic segura que quan acabem l'activitat i analitzem tot el material, veurem que hi ha coses que es proposen en altres grups que també ens els podem portar en aquests i a la inversa, no? Perquè, per exemple, per mutejar la Rambla està molt pensat per poder parlar del tema de les terrasses, però òbviament també és un tema que entra dins del nostre àmbit, no? I llavors està molt bé que surtin en els diferents eixos. A veure, i hem de fer activitats comunitàries, necessitem eliminar elements. Vale, sí, hem de fer, perfecte. Un altre, repensar ubicació de taules dels bars i restaurants en el centre, en un costat, poder fer activitats culturals, els cal una zona més elevada.
mantenir l'arbrat. Veurem? Tenim encara uns 3 minutets, que anem bastant bé de temps. Penseu en temes de mobilitat, també. El cotxe, amb la càrrega i descàrrega. Sí, crec que... Gràcies. Montserrat, digues. Jo crec que la mobilitat per accés a pàrquings i per càrrega i descàrrega hauria de ser possible. Ja quan vam tractar fa un parell d'anys tot el de la Rambla, ja vam comentar que l'efecte de l'aparcament es podria traspassar a la zona de Francesc Macià, que la cera és molt ampla i es podria regular una mica en allà, però que fos de pas i, o carga i descarga, però no de zona d'aparcament. Vale. Ho he intentat recollir, en dos post-its que he posat, accés a pàrquings i càrrega i descàrrega ha de ser possible i l'aparcament es podria traspassar o traslladar a la zona de Francesc Macià. Sí, Montserrat, et sembla bé? Sí, sí, sí. Vale, doncs aniré... Veig que ja ets mateix una mica, eh? No és un lloc on vingui de gust passejar, hi ha poc comerç i poc seductor. No hi ha ambient de Rambla. Molt interessant. Potser el motiu és que hi ha només bars. Llavors la gent s'acumula en certs horaris, però durant el dia hi ha poc establiment de comerç? No ho sé. Potser no. Tal qual ho dius. Això és la part que, com sempre diem des de la cooperativa on jo treballo, qui millor ho sabeu són la gent que viviu. Una persona tècnica pot fer 1000 estudis, però són les persones que viviu que al final... Hi ha un cert coneixement que deriva de la vivència, del viure allà, de conèixer la gent, de saber les mogudes que hi ha, que fa un bon diagnosi, no? Vale. Queden uns segundets. Creieu que en teniu poc que en teniu prou o necessiteu més temps? Tenim altres temes per anar abordant? Però em sembla que ha sortit, estic bastant contenta perquè ha sortit bastanta xitxa. Paviment, tot un nivell, eliminar arbres grans que fan la Rambla molt sombria i aixequen paviment. Aquí hi ha un... Jo de fons sento que el tema que s'ha de tractar és vegetació, no? Quina vegetació sí, quina no, per què, on... Perfecte. Doncs fins aquí aquesta part, ja veureu que tenim molt més. Llavors, ara que hem fet la visió general, us explico una mica més a detall cadascuna de les accions. Les accions, tal com tenim plantejat aquest procés, no volíem definir-les fil per randa fins a haver fet aquesta sessió amb vosaltres, perquè amb vosaltres volíem acabar de veure com enriquir-les. Però no podíem partir de zero, perquè si no, no haguéssim mai avançat. Llavors, les tres accions que tenim plantejades per aquest eix són, primer, la passejada per conversar. Això és compartir idees sobre el passat, el present i el futur de la Rambla. És una acció que és la primera de totes les accions, si no comptem la sessió informativa i aquest taller, que està plantejada pel dissabte 10 d'abril al matí. I no hem concretat, tenim una idea d'un horari, però no l'hem concretat per veure també si vosaltres teniu propostes.
I aquesta activitat està plantejada com uns passejos sempre dins del nivell de seguretat de les normes sanitàries que ens ho permetin, no? Però passejos en grups en els que anem passejant per la Rambla i parant-nos a certs punts per parlar temes com alguns dels que acabeu de treure avui, no? Justament les temàtiques a parlar, a debatre conjuntament en aquests passejos conversats són aquests temes que heu tret, no? Nosaltres teníem algunes idees de què podíem parlar i crec que ja amb el que ha sortit avui està clar que, doncs, que hem d'afegir altres temàtiques i, per tant, estructurarem les passejades de manera que a cada punt potser hi ha un punt concret des del que és molt interessant parlar del tema dels arbrats, hi ha un altre punt on és molt interessant parlar d'algun dels conflictes que heu nomenat, d'acord? Doncs la idea general és aquesta. Queda clara? És com senzilla, eh? Són fer un dissabte al matí unes passejades, intentar agrupar-nos unes quantes persones, ser el més divers possible i que podem debatre sobre alguns dels temes que han sortit. Vale? Reapropiar-se de l'espai està pensat com un taller en el que, seguint la idea que es va expressar en la sessió informativa, que jo ara no recordo si hi éreu alguna de vosaltres, aquest projecte també té una intenció d'assajar coses, no? De dir, en comptes de venir amb idees tancades, què passa si provem a treure una mica de vegetació i veure com es percep la Rambla quan hi ha menys vegetació, en comptes de tenir sempre aquesta mirada més longitudinal i poder tenir una mirada més transversal. I si posem un mobiliari on no n'hi ha i deixem que la gent el reorganitzi. Llavors, aquesta acció està plantejada de manera que es tallaran uns arbustos en uns punts concrets per generar aquests buits i aquestes noves visions. I el dia de l'activitat també es col·locaran un mobiliari semimòbil, bueno, un mobiliari que és una mica, que és mòbil però que pesa, i unes altres cadires, i generarem un taller per justament ocupar l'espai de diferents maneres, no? De dir, què passa si agafem 20 cadires i ens asseiem i anem a aquell lloc on ara no hi ha cadires, però que resulta que té un bon assolellament. Quin tipus d'activitat i de gent ve? Sí? Doncs, per tant, és un taller com participatiu i durant aquest matí doncs, explorarem una mica com es pot utilitzar la Rambla de diferents maneres, si tenim un mobiliari i si tenim un nou espai que abans no teníem perquè hem alliberat una mica amb els arbustos. Sí? Marga i Antoni, si em deixo alguna cosa, no dubteu a tallar-me i complementar, eh? L'última activitat és això que hem dit, de definir els referents, que jo no sé si això tots enteneu el mateix, però el mateix, almenys en el món de l'arquitectura, que jo també soc arquitecte, tenim un defecte o una virtut, depèn de com es miri, que sempre tenir referents dels llocs que ens ajuden per justament dissenyar espais i edificis recordant altres llocs que hem estudiat i que hem viscut. A més, molt sovint els arquitectes el que fem és anar a aquests llocs per conèixer-los. Llavors, el que volíem era compartir una sèrie de referents perquè la ciutadania de Viladecans pugui també tenir aquests referents que potser arquitecte potser és una cosa que no... Jo, per exemple, no tinc referents de programes informàtics i si hagués de fer un tema informàtic m'aniria molt bé que algú expert em donés referents, no? Llavors és com compartir aquests referents que ens facilitarà l'equip redactor que tenen com molt coneixement en això i que la ciutadania pugui una mica com votar-los de dir, ostres, doncs sí, m'agrada i m'agrada per aquest motiu o no, això no m'agrada per aquell altre motiu, no? I aquesta activitat està plantejada, és l'única que està plantejada totalment digital perquè la manera com la volem fer
és penjar-ho en una plataforma digital i que puguem accedir a la informació a través d'un QR. Totes i tots sabem que és un QR, no? Doncs es situaran QRs a diferents llocs de Viladecans, també una mica per donar a conèixer aquesta transformació, aquest projecte per la transformació de la Rambla a persones que potser no van sovint a la Rambla i justament, com dèieu, la Rambla vol passar a ser un nucli molt més actiu i una manera és reclamar la seva atenció, no? De dir, escolta, tu t'estàs enterant que la Rambla s'està fent aquest projecte, que a més és com molt innovador. Vale? I llavors l'activitat és aquesta, és l'única que és purament digital i és per poder arribar a més gent i fer una mica diferent. Segurament també a un públic diferent que potser assisteix menys presencialment i li és més fàcil doncs, mirar-se una cosa en el mòbil i dir, ostres, doncs sí, a mi m'agrada molt aquest referent i trobo que està bé això i allò. D'acord? Sí. Jo crec que per completar el que diu l'Anna, són exemples que funcionen, que alguns seran més pròxims i altres seran més llunyans, però que tenen alguna cosa de similar del que podria ser la Rambla i ens ajuden a imaginar com podria arribar a ser la Rambla. Llavors, seran exemples doncs, molt diversos per una mica que la gent pugui opinar i podem anar... Doncs, veient les prioritats i entendre una mica el que es voldria. Llavors, la següent diapositiva o el següent espai de treball va de parlar de la ubicació d'aquestes activitats. Com veureu, estan endreçades en la primera passejada a conversar. Hem proposat aquests diferents punts en blau de punts de parada que podrien com constituir aquests recorreguts. Us fem aquesta proposta i hem deixat pòstits a dalt perquè vosaltres, si creieu que hi ha un punt que coneixeu, que hi ha un bar molt emblemàtic que creieu que s'hi ha de passar perquè des d'allà es pot parlar, doncs que feu aquestes aportacions. Dic un bar, però podria haver dit una cantonada des d'on hi ha una perspectiva molt interessant. Sí? Llavors, la proposta és que durant els propers 12 minuts feu aportacions en el plànol de passejar per conversar, pensant en aquests punts en els que es pot parar per generar aquestes passejades conversades. Com a reapropiar-se de l'espai, s'ha plantejat dos espais diferents en els que es podria fer aquest taller de cocreació i us preguntem a veure si us sembla bé o creieu que hi ha en un altre lloc on això que us hem explicat de posar un mobiliari mòbil i de fer, sobretot de fer l'activitat aquesta del mobiliari, doncs creieu que no, que seria millor o que hi hauria una altra opció que és fer-ho en un altre lloc. I per últim, al definir els referents, us proposem que ens digueu llocs molt concorreguts de tota la ciutat de Viladecans on creieu que estaria molt bé que hi hagués aquest QR que està plantejat com pintat al terra en gran perquè la gent digués, ostres, què és aquest QR? No? Que molta més gent que igual no ve a la Rambla digui, ostres, això, aquest QR què és? I a l'escanegés importés justament aquest espai digital on explica el projecte i llavors parla de mostra aquests referents. Sí? Llavors, ha quedat clar? Voleu qui necessita més aclariments? Que jo a vegades començo... Vaig a dir una cosa. Digues, us heu plantejat o no sé, pot ser una idea. Jo, quan vaig estar a Londres, em vaig enamorar de la zona del Covent Garden, que és molt florit. De posar una zona amb jardineres o que es vegi alegria amb una rambla, perquè aquesta rambla és molt trista. Montserrat, mira, et dic una cosa. Això, que em sembla una idea superinteressant, tenim si arribem al final de tot, tenim un panell que justament per idees concretes, no? Perquè ara intentem, que el que vull dir és guarda-te-la, apunta-te-la,
Però posem-la un li toqui perquè no la perdem. Sí? Jo després, si no te'n recordes, jo després ho apunto. No, ja ho tinc apuntat. Vale, vale. Vale, perquè aquests panells el que també ajuden o van bé és perquè la participació, el que vosaltres aporteu, arribi més persones que no només nosaltres, no? Com us dèiem, doncs al final d'aquesta sessió compartirem amb totes les persones assistents el que ha sortit als tres grups i també, d'alguna manera, buscarem la manera perdoneu, estic ja cansada i la boca se m'enganxa, de fer-ne difusió a altres persones, perquè també la gent vegi que ja es va fent treball i s'assumi, no? A vegades un sembla com el de a quin bar entro el que tingui més gent. Doncs a quin procés de participació vaig el que hi hagi més gent. Però si ja es veu que hi ha feina, la gent es va engrescant, no? Vale, veig que el de definir els referents de seguida se'ls ha acudit coses. Fantàstic. Camí de l'estació, camí de l'Aule, Hospital de Viladecans, el Parc Torre Roja, camí de la platja, el Parc Torrent Ballester, el Mercat, vale. I que xulo. I l'Ateneu Pablo Picasso, crec que sí, us hauríem de parar davant. Ja no us espanteu, que us poso una mica de música perquè us concentreu i deixeu de sentir la meva veu. Com anem? Maria, Montserrat, voleu que apunti alguna cosa? El que més o menys ja tenia, ja he vist que ja està apuntat, o sigui que... Molt bé. És que no sé per on accedir, ni bellugar-lo, ni veure res. Perquè tot el que intento tocar no em funciona.
Però vols que faci alguna aportació jo en nom teu? No. Vale. És que pot ser que estigui veient el compartir pantalla en comptes de... Sí, això també pot ser que a vegades genera confusió, oi? Sí. Montserrat, al que es refereix la Marga és que, clar, ara estem com si haguéssim en una finestreta on dins sí. d'aquesta finestreta ens veus i veus el que compartim. I l'enllaç et porta a un alt, se t'hauria d'obert una altra finestra que és com la sala de treball. No? Igual tu estàs veient el que jo us comparteixo justament per la gent que no pot o que no vol o que li és complicat participar, doncs ho mostro perquè esteu veient el que estan fent altres persones per compartir-ho. Vale, ara. Ah, molt bona, Marga. Mm. És que a vegades lia. Sí. Mm. Vale. Us recordo, queden 3 minutets per aquesta part. Mira, millor no toco res. No, home, no, llença't. No. Que home, sí, que és més fàcil del que sembla, Montserrat. Ja, però em fa molta por a mi aquestes coses. Ja entro en classes online d'anglès i altres coses, però em costa molt. Jo crec que ho fas prou bé, eh? Jo no em vull ni imaginar que hagués sigut néixer en una època on no es feien servir els ordinadors gairebé gens. I ara haver-me de trobar, bueno, jo us admiro, perquè al final els que hem hagut de créixer amb això ja t'he donat, però haver-se de fer la transició a pensar en digital, bueno, a mi faria una mandra tremenda. Mica en mica. Però sí, ens hi anem adaptant tots. Si acabem abans del temps, m'ho podeu dir, eh? I avancem cap a la següent. Com aneu tots? Això vol dir, heu acabat? Creieu que ja heu aportat tot el que... Sí? Voleu que passem a la següent? Potser la següent ens dona una mica de què parlar. O no és tan fàcil, no? La següent és pensar sobre... Quin tipus de persones, si és que les persones es poden categoritzar per tipus, però quines persones us imagineu que seria molt xulo que participessin en aquestes accions, no? Com veieu, he preparat una taula on tenim en les columnes hi ha les 3 accions diferents i a les fileres estan, doncs, el que diríem grups de persones. Primer, segons la seva edat. Després, segons els sectors, no? Si és el sector de la restauració, comercial, cultural, veïnal. I després, segons la zona on viuen, si són la gent de la Rambla, del seu entorn, o, com deia el Josep, gent de tot Viladecans. No? Llavors, el que us proposo és que amb aquestes creus que teniu aquí, que col·loqueu una creu de dir, vale, doncs a passejar per conversar, jo crec, per exemple, fes jo, no? Us dono un exemple. Doncs jo crec que hi haurien d'haver infants, també, i crec que... i molt, no? I els joves no ho veig gaire... Bueno, m'ho estic inventant, per no influenciar-vos. La idea és que... El que vull dir és que cadascú de vosaltres poseu una X allà on creieu que... Doncs si els adults, si a la passejada creieu que hi han d'haver infants, doncs una creu aquí. I així ens donarà una idea, quan acabeu tots... De quin tipus de públic és el que hauríem d'arribar, no? I després ja parlarem de com hi arribem. Sí? Queda clar? Vale, parles de l'altra vegada, no? Has d'entrar-hi? Digue'm, Josep. Pel mateix enllaç de l'altra vegada, no? Per posar les creuetes? Vinga. Si tens problema, m'ho dius, eh? No, perquè has de posar moltes creuetes. Vale.
Doncs vinga, 5 minutets per aquí. Jo crec que igual ho fem més ràpid, però així anem... Però no en surt a mi aquí. No? Vols que t'ho torni a enviar, Josep? Sí, torna'm a enviar perquè surt el mateix panel d'abans. El panell, ahí són tots, eh? Només t'has de moure, fes el... Ah! T'has de desplaçar cap a la... Vale. Cap a la dreta. Veus? Sí. Cap a la dreta. Estan tots posicionant una pel·lícula. Tu deies el meu pare, deia el meu avi, el que no sabe és com el que no ve. I com es arrastrant les creuetes, ja n'hi ha prou? Sí. Pues és que jo l'arrastro i se'm va llogar tot el panell. Ah, sí? Sí. Bueno, és igual, ja veig que estan marcant el que vull marcar, o sigui que no cal. No, digue'm-ho, Montserrat, que jo... No, jo era això que de portar a la gent que viuen o treballen a la Rambla per passejar, reapropiar-se de l'espai i definir els referents. Vale. I el sector comercial també. Els tres, el sector comercial? Sí. Vale. Els poso perquè jo el que vull veure és el sumatori de tots vosaltres, sí? Uh-huh. El cultural també. El cultural també, els tres. Vale. I el veïnal. Bueno, que no em deixa, però bueno, més o menys ja està tot posat aquí. No, què és el que no pots fer? Que no, bueno, ja has de picar dues vegades a la creueta i després poso dues vegades. No, la creueta clica d'un cop com si la toquessis i l'arrossegues. Vale, venga. Estupendo. Montserrat, alguna cosa més? Pues... També seria important que altres persones de Viladecans en l'àmbit d'influència puguin... No, tot Viladecans. Venir cap aquí. I en quines activitats creus que... O sigui, tu creus que la de passejar hauríem d'intentar arribar a totes les persones de Viladecans? Sí, i tant. I al taller de reapropiar-se de l'espai? També. És que tothom té dret a estar per aquí. Sí, no és una qüestió de dret, és una qüestió de, si ens imaginem una cosa doncs, amb més petit comitè, amb la gent com més propera i altres activitats que no, que creiem que... Vale, o sigui, això no té res a veure amb lo del futur. No és qui tindrà accés o qui hauria de venir a la Rambla, sinó en les tres accions que estem plantejant, qui creieu que és el millor públic? Igual no m'he explicat bé. Qui creieu que, per exemple, doncs això, el passejar conversant, ostres, tenim una super... Què ha passat? El passejar conversant, us imagineu que vinguin els nens petits? O creieu que és una activitat més de joves, que hauria de ser la de joves? O, no? Teniu clar? Veig algun... Sí, però a veure si ho explico prou bé. A veure, que no es tracta de lo que vulguem, sinó la gent que vindria. Bueno, això és una altra visió, és a dir, aquesta activitat me la imagino que atraurà més aquest tipus de persona. Això també és una altra manera de veure-ho. Sí, Montserrat, fas cara de... No estic segura. A veure, estava pensant en els nens. Uh-huh. Passa que l'altra vegada els nens van tenir una mica de participació i van tenir moltes idees, però clar, ells amb el seu el jardí infantil, que si volien dofins, que volien moltes coses, no? Llavors, potser... En alguna zona de la Rambla crec que ell seria important de que també participessin, no? Llavors, clar, haurien d'estar-hi, han de passejar-hi com per poder donar la seva visió. Vale. Està, no? Jo crec. Perquè veig que ja no m'ho veu. Bé,
Vale, jo el que veig clar... les que tenen més creuetes, no sé si, si serà així, però passejar per conversar més al sector veïnal i les persones que viuen a la Rambla i tota la ciutadania. I bueno, això ja ho analitzaré, perquè igual així, ara ho estic veient una mica desendreçat, però reapropiar-se l'espai, el sector cultural i el veïnal, les persones de la Rambla, com els que us sembla més. Vale, doncs el següent és fantàstic. Ja hem pensat qui creiem que estaria bé que participés. Ara, com arribem a aquesta gent? Com ho fem per que s'enterin que hi ha aquestes accions? I no només que s'enterin, com ho fem perquè se sentin que volen involucrar-los, no? Aquest següent panell, el que us estic compartint ara, doncs veureu que ja hem posat els diferents grups i la pregunta és quins creus que són els millors canals per arribar a cada tipus de públic participant? Doncs, jo què sé, a la infància, per dir-vos. Si haguéssim dit a la infància, crec que s'ha de fer a través dels grups de WhatsApp de les escoles. Els joves, el casal, anant a parlar amb el casal X o amb els monitors de, no sé si teniu un esplai o uns escoltes, que són qui més mobilitzen. Els adults, en els menús dels bars, posant anuncis. No, se m'estan acudint coses així per dir-vos. Vosaltres coneixeu Viladecans, coneixeu com la gent s'entera de les coses, segur. Llavors, el que us demanem aquí és això, que ens compartiu com arribem a aquests diferents sectors. Vale? 5 minuts també. I si voleu anar parlant, també podem anar conversant, a més d'escriure aquí. Maria, jo veig que, no sé, jo no puc saber si estàs participant gaire, no sé si estàs escrivint o no estàs escrivint. Amb les creuetes ho he intentat i no he pogut, però bueno, com que ja s'estava posant més o menys el que jo pensava, doncs m'ha semblat correcte, no? I aquí en aquest panell d'ara, doncs estava pensant com amb el jovent, ja l'han posat també, entitats esportives és important, uh-huh. El casal de Can Xic també hi ha els esplais, que també hi ha... A veure, amb el casal de... Casal. Perdó? Maria, què has dit? El casal de... El Can Xic, hi ha el de joventut, a Can Xic, allà també hi ha joves que participen, llavors hi ha... Les xarxes socials, des de luego, pues és important. I la gent gran, pues, els que... Quan s'obrin. Perdona, Maria, s'ha tallat una mica i jo no t'he sentit. No sé si les altres persones... A veure, deia, repassava on és, més o menys el que està posat és on podem trobar la gent jove, els nens a les escoles, lògicament. Les entitats esportives, que també és on hi ha molta joventut, i la gent gran, els casals de gent gran principalment, que és on ells se reuneixen. També les associacions de veïns són molt importants també dins del barri, també ja es fan moltes activitats. Ja està. El sector cultural, doncs se m'ocorreixen lògicament el Pau Picasso, que són ja més entitats culturals. Hi ha un grup molt important d'entitats, no tant potser amb els grans, però sí que en quantitat. També. També més teniu menys, els panells informatius que poseu coses quan hi ha fires o el teatre al carrer. Aquí també podeu informar una mica, no? On són aquests panells informatius, Montserrat? Jo n'hi he vist algun aquí baix, em sembla que és pujant pel carrer Àngel Guimarà, diria que n'hi ha algun. Aquí al carrer Sant Joan diria que n'hi ha un altre. Davant del mercat.
El mercat també, el mercat municipal, allà al creuar el semàfor, em sembla que també n'hi ha. Vale. O sigui que estan anant a l'espai públic, entenc, no? Són els típics. Sí, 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 sí. Vale. Vale, perfecte. Mireu, us aviso que ara ens queden, havíem de tornar a la sala general a un quart. Jo avisaré que ens donin algun minutet més. Però com que sé que teníeu algunes aportacions addicionals, com el que estava comentant la Montserrat, vull dir-vos que al final de tot veureu que hi ha un altre panell d'idees complementàries. I llavors, m'agradaria que tingueu l'oportunitat de poder deixar aquí aquestes idees que potser no encaixaven en cap dels panells que jo us he proposat, però que ho pugueu compartir nosaltres de manera, en la mesura possible, i intentarem veure com encaixem aquestes idees que teniu amb l'estructura que hem muntat, com de quina manera podem introduir aquests temes, sí? Complementàries. Ah, això he sigut jo. Planetari. A la tele es van fotre fora. Com, perdó? Els que s'equivoquen a la tele i posen coses lletges els foten fora. Tu no has posat res inconvenient. Bueno, podries escriure el que he comentat abans de la zona de... Digue-m'ho, Montserrat. Digue-m'ho de nou. El que et comentava abans de fer una zona de que fos alegre de plantes, no d'arbres en si, sinó de... o arbustos, sinó... plantes de... Grans. Sí, o sigui, o les botigues que tinguin a les portes algunes jardineres o... A veure, inclús, siguem clars. A la Rambla li falta llum. Siguem clars. És molt trista. La gent no baixa a la Rambla perquè és molt trista. O sigui, o li donem un nou enfoc o la Rambla seguirà sent el que és els quatre veïns que viviu al costat. És molt més agradable passejar per Francesc Macià, venir al Torrent Ballester i tot això. Correcte. Al final, o fent activitats comunitàries a la Rambla, o continuarà sent el que és. Aquí ho heu posat. Només n'hi ha bancs i bars. Ara no hi ha bancs. Abans anava més la gent perquè anaven als bancs, a les caixes. No sé què. A veure, la Rambla mai ha sigut una cosa important a Viladecans. Ha sigut trista sempre. O li donem un enfoc de muntar activitats comunitàries que atraiguin a la gent, però una vegada a l'any, sinó diverses vegades a l'any, o continuarà sent el que és, molt trista. I a més, les terrasses al bars que t'ocupen tota la Rambla, que a vegades quan posen les puntaires a dures penes es pot passar pel mig, o sigui, aquí se la dona un enfoc, li falta llum, tristor, la gent amb els nanos se va passejar a Francesc Macià perquè és molt més agradable als bars. Per anar a bormotejar no van expressament a la Rambla. Els bars de Francesc Macià de part d'allà són més xulos, les terrasses més amples i tot això. Jo seguint amb la línia del que diu el Josep, la identitat de la Rambla, jo penso... Buidar d'espai... Espera, Josep, deixa parlar un moment a la Maria. Sí, que jo deia que, continuant amb la línia del que diu el Josep, és veritat que la Rambla no té un sentit de Rambla com altres ciutats del voltant, i jo crec que és justament perquè és una Rambla que no va enlloc, comença i acaba, vull dir, és un passeig que no et porta a un lloc definit, no? Llavors, jo me podia imaginar aquest espai, ja que tenim, per exemple, a tot arreu hi ha la plaça de la Vila, que és on se solen fer les activitats X, no? Totes les activitats culturals, activitats de poble, activitats de ciutat. Llavors, convertir l'espai Rambla en això. Si fos tot una plataforma, que ja no hi hagués la carretera, els cotxes, no sé què, doncs tindria una identitat, tothom sabria que potser, jo què sé, els diumenges a les 12 hi ha sardanes, els dissabtes a la tarda hi ha ball de no sé què, i a més a més hi ha restauració per poder prendre una copa si t'ha ben a gust. I penso que aquesta seria convertir, diguéssim, la Rambla en plaça de la Vila, per dir-ho d'alguna manera. M'imaginava una zona ampla, amb espai suficient perquè ningú ens fem nosa, perquè ara, clar, hi ha aparcament, cotxes, terrasses... la veritat és que està tot molt comprimit en molt poc espai. És el que jo crec. Jo ho he resumit, el que tu dius, Maria, posant guanyar espai per esdeveniments puntuals.
És això. O, sí, per exemple, puntuals o continuos, no sé, tenia una referència, per exemple, jo què sé, es fa el correfoc a la plaça de la Vila, estem allà tots apelotonats, no?, quan el dia de la festa major, que allà que em cremo, que no puc venir, que si demà amb nanos m'aparto, perquè, tal, no sé, aquí tenim un espai molt més ampli, on hi cap molta més gent, sempre i quan, clar, no estigués tot com... Ara és impossible, ara és impensable, vull dir, la Rambla ara serveix per anar a portar els nens a l'escola, per anar a prendre un cafè al matí, els que són veïns, perquè per no anar més enllà, sinó, com diria el Josep, ens aniríem a un altre carrer, doncs ja ho fem així. En canvi, si totes aquest tipus d'activitats que porten a molta gent se poguessin fer a la Rambla, tothom sortiria guanyant. Sempre, clar, jo aquí també penso amb els veïns, jo... A mi no em molesten perquè estic a darrere de la Rambla, però també hi ha tenir que pensar que hi ha molts veïns que viuen a la Rambla i tampoc no podem convertir allò en zona de... No sé, com ara a Barcelona, al barri de la Ribera, que està allò que, no, que tothom se queixa. Vull dir, tampoc és això, no? Respectant una mica horaris i respectant les coses que es poden fer, crec que tot té cabuda també. A la Rambla seria un lloc molt ampli i gran, em sembla, una idea que sempre havia pensat. Està superbé. Doncs veig que encara no ens criden a la sala principal. Jo estic escrivint al Carlos perquè per veure si és que potser els altres grups també estaven acabant de debatre i per això encara no ens criden a la sala principal. Si teniu més idees, comentem, Em sembla que... Bueno, jo estic bastant contenta perquè tinc la sensació que ha sortit bastanta informació als diferents panells. No sé, Maria, Montserrat, Pedro, Josep, si us heu quedat amb la sensació que hi ha algun tema que ens hem deixat que és important a l'hora de plantejar les accions. Jo crec que la Maria... Espera, Pedro està silenciat, crec que està intentant parlar, està silenciat. Perdona, Montserrat. Vale. No, jo deia que he anat ficant coses i constantment he ficat opcions i propostes, vull dir, tan general i hem pogut aportar el nostre granet de sorra. Vull dir, bé, bé, molt bé. Vale. Montserrat, perdona, t'he tallat, que és que com el Pedro havia parlat poc i l'estava veient moure la boca. Jo el que deia, que el que ha dit la Maria, que és el que fa falta, crec, aquí a la Rambla, però que hi hagi tot, que hi càpiga tot, però amb uns certs horaris adients i que dintre de que la gent que hi viu, en general, pues, que estigui contenta. Això és molt important. Si definim moltes coses i l'únic que fem és que la gent que estigui aquí estigui més molesta, hi haurà molts problemes. Llavors ha de ser una mica divers. O sigui, tenim molt en compte allò que ha sortit abans, no? De l'estudi de la compatibilitat dels diferents usos per part de diferents usuaris, com podem promoure que tingui més vida i, per tant, també promoure el comerç i la restauració segurament, però d'una manera que no expulsi ningú, no? Sempre les ciutats són... Un jardí infantil, però no tan gran, que tots els nanos estan aquí pilotonats i la gent que estem aquí estàs des de les 4 de la tarda a la 1 i mitja de la nit, que ni en ple estiu pots tenir obert o pots estar sentat al balcó per llegir un llibre. Perquè tot es concentra junt. Si hi ha d'haver un parc infantil, es poden fer en diferents zones o fer-ne dos, més petits, però que no conflueixi tota la gent. Perquè, per exemple, aquí a la Rambla, en el parc infantil et pots trobar a la tarda 30 nens, et pots trobar 120 persones de les que poden estar sentades a la taula i degut a l'acústica d'aquesta zona, això als pisos és horrible. Llavors doncs... jo crec que això s'hauria de diversificar una mica en tot el que és la llar de la Rambla. Montserrat, jo et vull venir al taller de construir jugant, ho saps, no? No, perquè em sembla que justament... ara penso en aquesta activitat, però que justament va sobre això, de que no siguin que vagin els nens amb les persones que tenen fills a dir, jo vull jugar aquí, si no. Vale. I què suposa que hi hagin nens i nenes que juguen? Perquè no a tothom li agrada el que suposa el soroll dels nens. Llavors, com trobem un disseny d'espais de joc
que eviti aquests problemes, no? Jo crec que tu estàs donant algunes idees, que segur que la Marga li sonen interessants, de deixar de pensar en el parc de jocs tancat on es concentra com si fos una discoteca d'infants. Ara exagero, perquè intento fer una mica broma, però és una mica així, és un lloc concentrat on tots els nens han d'anar, nens i nenes han d'anar. Llavors, per tant, en els moments de joc i d'anar de tornada, pues, genera molt soroll. Clar, la ciutat la tenim concebuda com que els nens juguen aquí, això es fa allà. Segurament, si fos una mica més esponjat, potser generaria menys reverberacions de so, no? Però clar, les nenes i nens han de jugar. Llavors, on estan els seus llocs de joc? Estan dins d'un parc o tota la ciutat és jugable? No, però es poden fer dues o tres zones, no tan grans, sinó més diminutes, crec jo. Però ara estic ja estic aprofitant el temps, però hem de tenir un gronxador per saber que allà s'hi juga o puc tenir un paviment que incita el joc perquè té canvis de textures, perquè té... No sé, jo de petita, jo sempre he sigut molt d'anar a la muntanya i no hi ha millor lloc de joc que la muntanya, i la muntanya ningú et dissenya res. Tens un arbre, tens unes roques, tens unes diferències de... Bueno, no sé si entre tots podem pensar com ciutats que inciten el joc per als nens i als grans, també. Que els grans a vegades sembla que només sabem caminar per la cera, per aquell lloc que ens han assignat, que són aquell trosset, i allà van els cotxes. Allà van els cotxes, aquí vaig jo, aquí jugues tu. Jo crec que en els tallers surten... Tu, Montserrat, ja estàs donant idees, no? A veure, estan havent-hi canvis aquí? Anna, heu parlat al principi d'un tema que era la seguretat i després no ha sortit. Creieu que la Rambla és segura? Penseu que hi ha llocs o racons més insegurs? Què penseu d'aquest tema? Jo crec que és segura. Jo no crec que no hi ha racons. Almenys jo no ho veig així. Potser li falta llum, a certes hores de la nit està una mica fosca, però vaja, jo crec que el conflicte més, es podria dir, entre cometes, conflicte que genera la Rambla és el que apuntava Montserrat, el soroll del parc, el soroll de les terrasses, el soroll, és més de soroll que no pas d'inseguretat. Lògicament, si passen cotxes, si parlem ara de seguretat viària, per exemple, doncs ara mateix, si estàs a la Rambla tranquil·lament, amb nens o el que sigui, estàs alerta que no passin a la carretera perquè venen cotxes per aquí, venen cotxes per allà, si parlem d'aquesta seguretat. Però si parlem de la seguretat personal d'estar a la Rambla tranquil·lament, crec que no hi ha, almenys no ho he detectat, el problema. En el tema de jocs també crec que no és necessari que hi hagi un parc amb gronxadors o una roda que fa nyic, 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 nyic tota l'estona. Sí que és veritat que podria haver-hi, no sé, un joc pintat a terra per poder saltar, per poder, jo què sé, se m'ocorreix. Sí. No sé, en alguna ciutat hi ha vist una mena de circuit per anar a l'escola que van tot el camí jugant. Ara aquí tinc tres passes a la dreta, cinc passes a la dreta, ara aquí una espiral, aquí una rodona, i no sé, alguna cosa així també, que entreté també els nens i no causa molèsties. Sí, mecàniques. I que tampoc ocupen un espai. I no ocupen espai. Llavors li dona flexibilitat a l'espai, o s'utilitza jugant o... O el pots trepitjar i fer una altra cosa. No fa falta que estigui allà estàtic només per jugar, sinó que pots fer... Sí. Crec que el grup del Carlos estan encara acabant. Aprofitaré aquest moment per explicar-vos una cosa que repetiré quan estiguem en el grup general, però que ja us comparteixo amb vosaltres. Ara que hem tingut l'ocasió, jo de fet me n'alegro que haguem sigut poques persones perquè em dona l'oportunitat com de poder parlar amb vosaltres més de tu a tu i poder conèixer-nos, no? I a nosaltres, a l'equip de participació, ens encantaria que les persones que heu vingut avui
que heu, jo espero que hagueu entès les accions més en profunditat del que segurament les persones que van anar a la sessió informativa o que llegeixen informació a la web doncs puguin tenir, penseu una mica com d'ambaixadors, no? Que també doneu veu, feu conèixer el procés, crideu a més gent que coneixeu, no? Perquè vosaltres formeu part d'aquest teixit de Viladecans i jo crec que no hi ha manera, quan parlàvem de com arribem a diferents públics, no sé si se m'ha escapat, però crec que no hem posat el boca a orella, no? Perquè el boca a orella és com que no el podem programar, però en realitat el boca a orella crec que és el que funciona millor. Si a mi una amiga em diu, ostres, has d'anar allà perquè és superinteressant, segur que m'ho plantejo molt més que si ho veig a la web, si ho veig a xarxes socials, no? Segurament cadascú és una mica diferent, però crec que funciona millor. I per tant us volíem demanar que feu també, que agafeu aquest rol d'ambaixadores i ambaixadors, d'explicar el projecte, de fer-lo arribar, de comentar-lo amb persones que potser no se n'ha assabentat, perquè malgrat la feina que puguem fer des del Departament de Comunicació, doncs no sempre s'arriba a tothom, no? S'està fent molta feina de tenir presència al carrer per poder trobar gent a peu de carrer, fer-ho a través de xarxes socials, fer-ho a través de la web. S'ha fet molt esforç en poder arribar, però està clar que mai arribem a tothom. Llavors, això era una cosa que ens agradaria que féssiu. Perdoneu, que estic dient al tècnic que ens porti ja al grup principal. Vale, crec que ara ja sí que han acabat. Crec que potser el Carlos estava en el grup de promoció econòmica i intueixo que els deuen haver sortit moltes temàtiques. Ara el que hauria de passar, com abans, és que ens envien directament a la sala principal. A veure... Escolteu aquest retras, això. Si haguéssim estat en un edifici esperant l'altre grup, segurament haguéssim anat a buscar un cafè, estaríem fent el mateix que ara, xerrar, però amb una mica més de certesa perquè estaríem veient què passa dins de la sala. I ara estem en aquesta incertesa de no veure's, no sentir-los, no saber el que està passant i haver de fer actes de confiança que, bueno, que ens cridaran, que apareixerem en una altra sala. Bueno, això és bona senyal que es tenen propostes i això és important. Sí. Se pot esperar, clar que sí. Si no han acabat és que tenen moltes propostes. Ah, el que estic pensant és que podem fer el xafarder. Això sí, intenta-ho. Espera, que us ho compartiré amb vosaltres ràpidament. A veure... Esteu tornant a veure la meva pantalla? No, mira, ara ja tornarem. Han llançat en un minut. Tornem. Que s'acaba, sí. Ah, vale, ara no ho he vist jo. Sí, que s'acaba, que està allà. O si cliquem ja podem accedir a la... La tornem, sí? Sí, vinga, fins ara. Fins ara. Ara. Lo que pasa que el 28 de marzo... Sí. Cambia el horario, creo. Entonces tenemos sí. Una hora más. Más. Que también sí. Irá bien, ¿eh? Ah, qué bien. Sí, trabajo todo el día con luz natural, que es una maravilla. Qué maravilla, qué bien. Pero ves, ahora ya empieza... Se nota. Sí. Bueno, es que son casi las 7, las 6:30, ¿eh? 6:30, sí, sí. Yo te voy a enseñar ahora la Rambla cómo está. A ver. Ah, ponle en directo. Ostras, qué guay. Está muy bien.
Escolteu. Benvingudes tots i tots. Veo que debía haber mucho debate porque no volvíamos los otros grupos, debíais estar aquí con mil propuestas, lo cual me alegro. Pero bueno, no sé si estamos ya dentro de... Hemos agotado el tiempo que habíamos dicho que dedicaríamos a este taller. Me gustaría hacer una petición muy rápida, solo pidiendo que me hagáis así o así a la pregunta. Si os importa alargar 5 minutitos, vamos a intentar hacer este cierre como rápido, pero poder cerrar bien para que podamos compartir muy rápidamente, seguramente solo de voz. ¿Algún? ¿Cómo? ¿Bien? ¿Alargarnos 5 minutos? ¿Sí? Bueno, creo que hay una mayoría. Si hay alguien que se tiene que ir, muchas gracias por haber venido. Y bueno, creo que lo que ahora podríamos hacer es cada uno de los grupos muy brevemente como explicar un resumen de lo que ha salido, los temas más interesantes, para que lo podamos compartir, recordando que aunque ahora va a ser una pincelada muy por encima, que después de la sesión en los próximos días os haremos llegar todo el material que se ha trabajado, ¿de acuerdo? Entonces, Lucía, no sé si te importa empezar a ti misma. Vale, no sé si habéis asignado a alguien de tu grupo. No, lo haré yo. Lo haré yo porque no las personas, bueno, he picado solo yo en el mural, entonces será más fácil. ¿Veis mi pantalla, verdad? Sí. Vale, primero. En la primera parte, que es un poco la donde se tendrían que, o sea, qué otros temas relacionados con la acción comunitaria, pero en general con la creación de vínculos entre las personas que usan la Rambla, dónde se tendría que indagar más, que se tendrían que incorporar, indagar en las acciones, pues han salido. Pues temas relacionados con las fiestas y de las asociaciones de vecinos y vecinas, actividades, la idea de hacer actividades cada domingo, o sea que la Rambla sea un punto de atracción. Se tendría que indagar sobre también los locales cerrados, el por qué están cerrados. Se tendrían que indagar con la idea también el comercio, cómo potenciar el comercio, los vínculos con el comercio. Se podría indagar sobre cómo se podría mover el baile de la Plaza de la Vila, que se podría hacer en la Rambla, relacionarlos con los ejes de peatonales de la zona. Y en general, lo importante es también indagar con los vecinos en sí de la Rambla, hasta dónde están dispuestos a ceder en relación a toda esta propuesta de actividades. O sea, también saber muy claro cuáles son los límites, porque si hacemos programaciones de muchas actividades, pues estar seguros que los vecinos, pues que no se creen conflictos a raíz de las mismas, ¿vale? Entonces, también saber hasta dónde se están cómodos o incómodos los vecinos de la Rambla misma con toda la posibilidad de actividades. Luego, hemos hablado fundamentalmente de las dos acciones que nos tocaban, que eran construir Juvan y viajar en el Temps. Primero decir que las zonas que se han detectado para hacerla se consideran idóneas, pero por ejemplo con la actividad de construir Juvan, pues se podrían poner a su lado también otras acciones. Se ha recordado que funciona muy bien la idea de microabierto, el teatro al carrer y la posibilidad que las escuelas de bailes pues estén también en la Rambla. También se ha dicho que en otras acciones también están presentes momentos de música, porque en el Bermud, y seguro luego nos lo vais a explicar, pero que también en estas acciones se podría tener algún momento de música. Y también por la actividad Viajar en el Temps, la localización es idónea, pero nos hemos detenido bastante a pensar cómo puede ser atractiva por un público más joven, porque la idea de la memoria en el tiempo pues tiene que ver también con cómo se transmite esta memoria a los más jóvenes. Y entonces, por lo que he hablado un poco de los perfiles que se tendrían que involucrar, pues en la actividad construir jugando está claro que todo el perfil de infancia, familias,
las asociaciones de lleuras, los AMPAs tendrían que estar presentes, pero también se tendría que implicar lo que es el sector cultural, ya que las pintadas que se proponen no son bien sí solo unos juegos, sino tienen que ver con la música y actividades culturales. Entonces se tendría que indagar en el sector cultural. Y por otra banda, la actividad Viajar en el Temps, pues está claro que hay que encontrar la manera de motivar a la gente grande. Por ejemplo, con la idea de poder bajar una foto de las que tengan en casa, de sus vivencias en la Rambla y facilitar, pero también herramientas digitales para hacerlo. O sea, si, bueno, se puede bajar física o se puede buscar la manera que la pongan en las redes. También se ha nombrado la posibilidad de proyectar estas fotos en una pantalla, de forma que se vayan pasando, la gente se pueda reconocer en las fotos de la Rambla. Y también se ha hablado mucho del tema de que cómo implicamos los jóvenes y la infancia en esta actividad. Y entonces las ideas que, como los canales que para difundir esta actividad podrían ser para la gente grande, estaba muy claro que era el WhatsApp, que la idea de pasar por WhatsApp toda la información mediante los WhatsApp de las asociaciones de gente. Y para el tema de los jóvenes, que hemos hablado más, pues ponerse en contacto con las asociaciones de estudiantes de secundaria, el Casal de la Monserratina y utilizar también actividades atractivas al lado de la exposición que se plantea de fotos antiguas. O sea que también hay que crear, proporcionar un atractivo para la gente joven para que venga a ese tipo de actividad. Y no sé si las compañeras, el compañero que quiera añadir algo a lo que he dicho, que me he dejado. ¿No, Sandra? Vale. Esto. Carlos, ¿quieres compartir y así luego cerraremos nuestro grupo? Sí, si queréis comparto, lo comento yo, Isidre, Jesús, María Luisa, y si hay algo que me falta, pues lo complementáis. Comparto. Vale, el primer punto, ¿de qué temas queremos hablar en la actividad del San Jordi y el Bermud como temas de fondo sobre la promoción económica? Pues han salido el tema de los permisos para diversificar el comercio, sobre el tema del plan de usos, pues sería bueno indagar sobre este saco. El tema de la competencia, cómo hacer que la Rambla tenga un valor diferencial, porque hay almacenes principalmente de ropa, nos comenta Visir alrededor, que pueden ser una competencia y habría que verlo. Luego, cómo hacer atractiva la Rambla para la inversión, qué almacenes podrían o qué tipo de comercios que podrían estar interesados en la Rambla una vez que se revalorice, se revitalice. El tema de las terrazas se ve como una barrera, pero cómo se habla de cómo separar el espacio, porque tiene que convivir con otras actividades como el paseo. El tema de la saturación de bares, el que hacemos. También comentaba Isidre y Jesús que no hay más locales. Si no hay más locales, ¿qué hacemos para promover que vengan otro tipo de comercios? Y como todo está vinculado con los otros ámbitos, se habló mucho del entorno físico. El tema de la luz, se hablaba de la falta de sol de invierno en el día y la falta de luz en la noche. No porque no hayan tantas luminarias, sino por los elementos que obstaculizan este tema. Y que esto tampoco hace atractiva la Rambla para que vengan nuevas inversiones. Y también la necesidad de introducir iconos de referencia. Esto se presentó no como soluciones, sino como temas que podríamos hablar con los comerciantes cuando hagamos la acción. Se explicaron las tres acciones. Un matiz que se hizo fue que para el tema de la promoción de los restauradores, que dice, se comenta que ya hay flujo de gente, que esto funciona, que hay restauradores que llega gente a consumir para este tema de los vermuts, o principalmente los sábados o domingos. Y luego pasamos a la organización. Bueno, no lo hemos desglosado como lo ha hecho Lucía, lo hemos sintetizado todo en estos planos. Hemos avanzado solo con San Jordi y con San Isidra. En San Jordi, alrededor están los bares que antes de este taller nos han ido comentando las actividades que quisieran hacer, pero
no han asistido hoy, ya los contactaremos, pero con Isidro, José y María Luisa nos hemos dejado como unos deberes, y por un lado nos comentaban desde la dinamización del proceso y la técnica, y Sandra, pues indagar sobre otras librerías, la Casa del Libro, otros espacios que quisieran poder participar en San Jordi. Por otro lado, Isidre nos dio una propuesta de difusión, de preparar un flyer para los comercios. Él los conoce a la mayoría, y comentarles en ese flyer el programa del San Jordi, lo que ya el ayuntamiento está proponiendo, y al final poner una pregunta para recoger sus propuestas, ¿no? Como formalizar más esta parte. Y Isidre quedó un poco en preguntar esto y que podría colaborar con la difusión. Luego se habló de introducir talleres para niños. María Luisa preguntará porque tiene algunas ideas. Y también Jesús, creo que está conectado con el tema con un espacio de los bomberos o una asociación, si no me equivoco, Jesús. Cruz Roja. Sí, está, Cruz Roja, perdón. Y que preguntará si quieren organizar algo, porque hay unas actividades interesantes que creo que se pueden traer en San Jordi. Y por otro lado, Jesús también preguntará a las entidades si quieren realizar algún tipo de actividad en el San Jordi, que algunas ya la están haciendo a lo mejor, pero él también se implicará un poco en eso. Y con respecto a San Isidre, más hablamos de la estrategia, pues comentaron que para poder preparar el espacio sería interesante el tema de probar lo del tránsito en esta zona baja, lo de pacificar más esta zona. Se habló también de la conexión por el otro lado de la Rambla con el Dr. Reis. Y que en este espacio se podrían recuperar las feras agrarias que hace muchos años que ya no están, contactar con la cooperativa agrícola, con algunos espacios de artesanía local o tiendas que están alrededor de la Rambla, posibilidad de traer a las paneras que comentaba Sandra, y el tema de la fira de entidades que ya nos comentaban que se están organizando algunas actividades para este día. Ya lo están avanzando por otro lado, porque el San Isidre ya tiene sus espacios propios de organización. Y hasta ahí hemos llegado. Muy bien. No sé si queréis complementar algo, Isidre, Jesús o María Luisa. Bueno, no. La exposición ha sido esa, más o menos. Vale. Jo intentaré ser breu perquè, a més de compartir... ¿Se ve bien la pantalla? Sí, sí. Vale, nosaltres hem fet molta collita. Segur que se'n passarà a explicar-ho tot perquè tenim molta, molta informació, però dels temes que es comentava poder tractar dins de l'eix d'imatge i confort, doncs es parlava de temes com regulació dels diferents usos, treballar el paviment a tot un nivell, mantenir l'arbrat o no, suposo que el que volien dir és parlar de si es manté l'arbrat, el tipus de lluminària a fer servir, que veig que es repeteix en altres, i ja ho hem intuït que passaria, no va passar, que solaparien, no?, d'uns eixos a uns altres. Tractar el tema de la Rambla com un lloc per estar i passejar, poder fer activitats culturals, ens cal una zona més elevada, repensar la ubicació de taules dels bars i restaurants en el centre, en un costat. Hi ha tot de temes que van des de lo més físic d'on es col·loquen certs temes a certes coses com les taules o els jocs de nens també, com després els usos que es fan dels diferents espais i els pros i contres que suposen. No? Llavors nosaltres en el tema de les ubicacions, doncs al passejar per conversar, la veritat és que hi ha hagut poques aportacions perquè ja es plantejava tot un seguit de punts on parar i han afegit dos altres punts que es consideraven importants a aturar-se per poder generar debat, que era l'Ateneu Pablo Picasso i davant del Col·legi d'Àngela Roca i la cantonada de Heidelberg. I aquí veig que posa davant de la Torre Roja. Al reapropiar-se de l'espai, doncs a més de les dues ubicacions que es proposaven per poder fer el taller,
es proposava al final de tot de la Rambla o de l'inici, segons com el miri, la zona d'espai ample i molt buida, cal donar-li un tomb al voltant de l'espai de joc infantil i el carrer molt petit i trist, molt poca vida. I el que hi ha hagut més aportacions és amb el definir els referents, que és l'única acció que està pensada com perquè es faci a tota la ciutat de Viladecans i es demanaven llocs de molta concurrència. Llavors, doncs, hi ha tot un reguitzell de propostes des del camí de la platja, el camí de l'Aulet, el parc de Torre Roja, el centre històric, que són molt interessants, no? Llavors, nosaltres, pel que podeu veure en el quadre, pel que fa a les activitats, en general, a primera vista, sembla que totes hi ha de participar tothom, el qual està molt bé, perquè segurament doncs, l'eix d'imatge i confort és com bastant transversal. I potser hem dedicat una mica més de temps a parlar de com hi arribàvem, no? Doncs a la infància a través dels col·legis, els caus i els esplais, perquè ja hi ha bastantes solapacions amb els altres grups, als joves, a les xarxes socials, a les entitats esportives, als caus i esplais, en el casal de Cal Xic, als adults a les xarxes, però també amb cartells, i després també s'ha dit en els panells, com veieu aquí baix, en els panells informatius que trobem en els espais públics, també a les revistes, a través de les associacions, a través de les entitats culturals i en concret el Pablo Picasso, informació en els casals. I hem tingut la sort de tenir bastant de temps al final, gràcies al grup de promoció econòmica que ens ha donat més canxa, i hem deixat més espai per poder fer propostes ja concretes que no eren tant de les accions en concret, aquestes tres accions, sinó altres idees que les persones participants portaven i que els volien donar cabuda. D'acord? I deixo de compartir. Llavors, ara el que de cap manera volia que se m'oblidés era compartir amb vosaltres que, així com he dit en el nostre grup, el que ens agradaria molt i us agrairia molt és que totes les persones que heu participat us convertíssiu una mica, perdonar, canvio el castellano, que no sé, que os convirtierais un poco en los embajadores y las embajadoras de este proceso. Es decir, que ahora que conocéis bien las acciones y que también habéis aportado vuestro no granito, sino montaña de arena, porque creo que de esta sesión ha salido muchísima información, pues que también fuerais vosotros quien fuerais uno de los canales de comunicación para llegar a otras personas, ¿no? En mi grupo comentábamos que no hay mejor manera de llegar a la gente que es a través del boca a oreja, de comentar, de poder hablar del tú a tú con aquellos que conoces sobre cualquier tema, ¿no? También deciros que toda esta información que ahora hemos compartido es un poco como súper rápido, pues en los próximos días os la vamos a hacer llegar en el mismo mail que nos habéis facilitado, y que las próximas acciones, pues como siempre os las iremos os las vamos a ir informando. Les vamos a ir dando noticia. Como sabéis, hemos presentado aquí, pero tal vez no tenéis en mente, la siguiente acción es el 10 de abril, que será la primera de Paseando. Así que nada, os invitamos a que nos sigáis acompañando en el proceso. A nosotros nos gusta que en los procesos la gente haga todo el proceso y que no tengamos unas personas un día y otras, que está muy bien, pero el largo recorrido también dan cosas como más en profundidad. Y Lucía, Carlos, no sé si queréis decir algo más, o Antoni, voleu afegir alguna cosa més per tancar la sessió, que estic conscient que ens hem allargat i em disculpo i agraeixo que us hagueu quedat. No, jo solo agradecer vuestra participació y ya, como hemos dicho, estaremos en contacto por email para haceros la devolución y para deciros un poco cómo seguirá este proceso, ¿no? Los siguientes pasos. Perfecto. Yo agradeceros y convocaros claramente para el 10 de abril, que es la próxima sesión, si no antes, pero que el 10 de abril nos vemos para pasear y para desarrollar todos estos debates.
Gracias. Esperemos en persona, para así nos conocemos fuera de la pantalla. A ver si puede ser. Doncs moltes, moltes gràcies, moltes gràcies a tots i que tingueu bona tarda. Fins la propera. Igualment. Espero veure-ho de totes i tots una vida. Adéu. Adéu, adéu, moltes gràcies.